un poc fora d'ell. Tots els drets són teus, fot del que vulguis. Abans d'això m'agradaria fer com un recorregut així ràpid, si em vols dir, qui és Salvador Sunyer? D'on vens i com arribes fins a la temporada alta? Tot és un cúmul d'accidents. Jo vinc, de fet, soc professor de català, de fet, en el seu moment. Passo a ser en un moment determinat director del Centre Cultural La Mercè de Girona, una mica salvant les distàncies al CCCB de Girona, salvant les distàncies, i en un moment determinat, i això el 92, muntem amb 3 companys, en Josep Domènech, en Quim Masó, que ja és mort, Vitor Produccions, i comencem a fer temporada alta. Per tant, temporada alta i Vitor Produccions, que és qui ho fa, que és una empresa, de fet, és el 91, de fet. I la primera temporada alta va ser el 92, per tant ara té 21 anys, més o menys. Jo no vinc del món de formació teatral en absolut, era simplement una persona a qui li agradava, encara li agrada, el teatre, però no tinc una formació teatral de cap dels tipus, ni mai he volgut, ni se m'ha acudit, ni de fer d'actor, ni de fer de director, ni de fer absolutament res. Quin va ser l'origen d'això? Per què? L'origen, jo estava en un centre que era municipal, durant 4 anys només hi vaig estar, jo en el món, diguem-ne, funcionarial no hi estic gaire a gust, i simplement amb 3 amics vàrem dir dediquem a muntar una empresa de coses culturals. A més, el que ha fet que faci temporada alta no deixa de ser la conseqüència d'un fracàs. Jo m'havia de cuidar de la part editorial. A mi el que m'interessa més del món és la literatura, més que el teatre, les coses com siguin. I els altres dos que venien del teatre, la part de teatre. Les coses van canviant i al final vam deixar la línia editorial i per tant ens vam centrar en el que va començar sent temporada alta i ara és moltíssimes coses més, la gestió de teatres públics, etc. Encara sou els 3, els mateixos? Dels 3 o 5 que eren, un va morir ara fa 3 anys, i els altres 2 som els mateixos, sí. Si això és una mica l'origen, quina hauria sigut la finalitat? I si aquesta finalitat ha canviat al llarg del recorregut? Sí, l'origen inicial pel que fa a teatre, només pel que fa a teatre, era dir, intentem que Girona, en aquell moment només Girona, tingui una funció, un paper teatral que en aquest moment no té. Esclar, si ens anem als anys 91, poca cosa hi havia fora de Barcelona, excepte alguns teatres municipals. I per això el primer que vàrem dir és, intentem de fer d'una banda un festival, ni en dèiem temporada alta, eren 4 espectacles el primer any. I tenia un pressupost d'1 milió de pessetes, de 6.000 euros, ja em diràs. I així es va començar, i vam dir, de manera que els espectacles durin 3 dies, que hi hagi no una temporada estable, sinó que els espectacles tinguin una mica més de durada. Aquest va ser l'inici, i paral·lelament vam seguir altres línies, com fer teatre per nanos, escoles, que encara hi ha un programa que es deia TGB, Teatre General Bàsic, un programa que encara dura, etc. Aquest va ser l'inici. Què va passar llavors? Que això ha anat creixent molt a poc, però sense parar. És a dir, hi ha molts tipus de festivals, n'hi ha uns que tot de cop un dia es munta perquè unes institucions tenen uns diners als cipres i a partir de demà aquí hi haurà aquest festival. Temporada és al revés, un festival que és, diguem-ne, orgànic. Va començar com una cosa molt petita que feien 3 amics, anant a buscar diners a empreses privades, etc. I ha anat creixent fins a convertir-se ara una mica en el que és. Quin pressupost es maneja el festival? Per tenir una idea. El pressupost, ja dic, el primer any eren 6.000 euros. El de l'any passat eren 3 milions d'euros. De 6.000 a 3 milions, en 21 anys, I aquest any serà, no està tancat encara, però serà una mica més baix, perquè passa a totes les coses culturals i quasi bé no culturals del país. Per la situació, vols dir, per la conjuntura general? Sí, per la situació econòmica general, que a temporada alta, les fonts de finançament de temporada alta són bastant diferents de molts altres festivals i sobretot programacions públiques. L'any passat la font més important de totes era diners d'empreses privades, sponsoring. Després la Generalitat, després les taquilles, és a dir, el que paguen els ciutadans, i després d'altres institucions. Perquè la línia, el que intentem és aconseguir
de fer un festival que tingui aproximadament 3 potes, 30, la meitat, una tercera part de diner d'empreses, una tercera part de qui compra l'entrada, és a dir, de taquillatge, i una tercera part de diner públic. Aquesta és una mica la línia que intentem nosaltres. Això des del començament, i ens hi hem acostat molt, ara ja quasi bé hi som, i esclar, els temps que corren fan que tot hagi d'anar una mica cap aquí. Tu creus en les ajudes públiques? No parlem només des del punt de vista de gestor del festival i d'una oficina de gestió cultural, sinó pensant també en la resta d'agents i de teixit cultural, com els creadors, etc. No hi ha cap país europeu, per descomptat, que no pagui, que l'Estat, que les institucions no paguin una part molt gran de les coses culturals. De la mateixa manera que no n'hi ha cap que no paguin una part molt important de les coses sanitàries de salut, de la mateixa manera que no n'hi ha cap que no paguin una part molt important de l'educació. Són 3 potes bàsiques de la societat que en diuen del benestar. Ni tan sols els països de tradició anglosaxona, per exemple, als Estats Units, que diuen no, el diner no li posa l'Estat, sí que li posa l'Estat igual. El que passa és que d'allà el que fan és dir a tu et pots desgravar tot aquest diner que poses per fer, és igual, el Lincoln Center, per exemple, aquests espectacles. Clar, si te'l desgraves vol dir que no l'ingresses a l'Estat, per tant ja li poses. Si no és qui cregui, és que la cultura a Europa, però no a Europa, i a l'Àfrica i a l'Àsia passa exactament igual, és impossible si no té una ajuda pública, exactament igual que la sanitat. Si no, la cultura, igual que la sanitat i l'ensenyament, només hi podria accedir qui la pot pagar. I per tant, és una cosa que no és una qüestió de creure-hi, és que és una qüestió ineludible, per tant. Diguem que per una banda tenim l'administració pública, per l'altra tenim tot el teixit de companyies, creadors, creadores, etc. I per l'altra tenim el públic. On t'ubiques tu en aquest món? Jo, la nostra feina, la meva feina, diguem, és molt senzilla, senzillíssima. Bàsicament es tracta de posar en contacte uns senyors, que són els ciutadans, el públic, amb uns altres senyors, que són els artistes, els creadors. Cadascú fa la seva vida i hi ha d'haver algú que, diguem-ne, que els posi en contacte. La feina nostra com a festival, i la meva com a director, és com fer possible, primer, que es posin en contacte, i perquè es posin en contacte també he d'anar a buscar uns diners per fer possible de pagar aquests artistes perquè els altres puguin comprar entrades i veure'ls, però després hi ha una altra cosa. Aquí al mig, en aquest posar en contacte uns artistes amb un públic, jo crec que una altra de les nostres funcions és intentar que aquest públic, no a partir de la base que el públic és un sol i aquest públic sempre serà el públic i ja està, i per tant fer el que et sembla que els agradarà, sinó que jo crec que el que hem d'intentar, i em sembla que temporalment ens n'hem sortit força, és que aquest públic cada any vagi creixent en nombre, que això és important, però sobretot també en sofisticació, vagi pujant, diguem-ne, escalons. I d'una altra manera, el primer any de temporada alta, jo recordo, eren 4 espectacles i el subtítol era 4 espectacles divertidíssims. Això fa 21 anys. Aquest any hi ha espectacles en 13 idiomes, en lituà, en rus, en alemany, en francès, en anglès. Això, si ho haguéssim programat fa tan sols 5 anys, qui hi hagués vingut? Aquest públic s'ha ampliat molt en nombre, moltíssim, perquè Girona té 100.000 habitants i l'any passat 60.000 persones van passar per les entrades del festival pagant, no invitats, i aquest públic ha anat creixent. La feina, des del meu punt de vista, és això, posar en contacte uns senyors amb uns altres artistes en públic i intentar anar tirant fils perquè se segueixin i perquè, per tant, vagin pujant una mica de nivell. El públic d'un festival, de qualsevol, de temporada alta, però del que vulguis, el més marciano que vulguem, jo crec que el públic potencial són tots els ciutadans. Tots vol dir absolutament tots els ciutadans de la teva zona, o quan és un festival internacional, ja no d'aquí, sinó de fora. Aleshores, jo crec que el primer que has de fer al públic és despertar-li la curiositat. Intentar, diguem-ne, que d'alguna manera et vingui a veure algun espectacle. I llavors la nostra feina, jo crec, és intentar anar-lo conduint perquè es vagi, això que em dic jo, sofisticar. La cultura no deixa de ser una forma de sofisticació, igual que la cuina. Pots menjar
patates bullides. Jo era petit, menjaven sempre cada dia a la setmana el mateix i s'ha anat sofisticat, doncs això és igual. Jo crec que la feina nostra és captar el públic, és a dir, fer-los venir amb coses que els agradin i llavors cada any, a poc a poquet, anar-los fent que vagin, diguem-ne, pujant. A mi, el que em crea més satisfacció de temporada alta és l'èxit o la sort que tenim, és que tot s'omple. Però tot s'omple vull dir, espectacle en lituà, la gent al carrer, espectacle en rus, fora de dansa hi ha més espectacles que mai tot i la crisi. Per què? Perquè jo crec que a poc, després de molts anys, a veure, fem moltes coses malament, però aquesta, en general, Déu-n'hi-do com ha sortit. I després també depèn de cada festival. Tu pots fer un festival que sigui molt específic, per un sol tipus de públic, una cosa de creació contemporània adult Ingrid, temporada alta té un altre plantejament. I tots són lícits, La idea de temporada alta és fer un festival d'un ventall molt ampli i la programació és pensada perquè hi poden venir des de nens que tenen 15 dies, hi ha espectacles per nens de 15 dies, fins a tietes que el que volen és una comèdia que els distregui molt, fins a la gent que li agrada la cosa més contemporània, fins a espectacles per als immigrants acabats d'arribar. I això és una cosa que no és fàcil, però que tampoc és tan complicada. Jo he vist ara aquest cap de setmana passat un espectacle que va portar 2 teatres de Girona plens, d'uns russos, les 3 germanes de Chekhov. Hi havia moltíssim públic rus que hi ha aquí, o un de lituans també, o d'altres que han fet de sud-africans. Aleshores, jo crec que si ho vas trebant, fas una cosa que no és l'objectiu principal, a més, que és realment anar trebant una certa societat i que la gent es tingui ganes d'anar a les coses que en direm culturals. El gran avantatge que tenim ara a temporada alta és que la gent confia, i a vegades penso que irracionalment, fins i tot, amb el que es programa. És a dir, aquest any si hi ha 75 espectacles, 40 són estrenes. Per tant, ni jo no sé què seran, perquè amb el millor director, el millor text, el millor sector, es pot fer un rave, una porqueria d'espectacle. I per tant, n'hi haurà que seran dolents, n'hi haurà molts, segur. Però així si tot la gent ho juga, i això és un avantatge. Això és un xollo per un director d'un festival. No haver d'anar a buscar només el que m'emplenarà segur, sinó pensar... A veure, també hem de tenir en compte que és un festival al qual hi ve gent de la zona, però ve molta gent de la resta de Catalunya, molta del sud de França, tant que alguns espectacles els subtitulem en català i francès, estrangers, i llavors de professionals en venen de molts llocs. A veure, no hi ha una... Avui dia, per exemple, separar dansa de teatre o de circ ja és una cosa que és molt relativa i molt discutible. Fins i tot separar arts escèniques d'altres arts com visuals, etc., també costa molt. Per mi, i això quedarà antiquat, per mi la diferència entre el teatre i les arts del moviment és que el teatre, per mi, té una essència que és la paraula. El teatre és una cosa tan senzilla com uns senyors i un text. Senyors que són actors i un text i una altra cosa imprescindible que és un públic a davant. Les arts del moviment, i dic arts del moviment perquè és dansa, circ, sobretot contemporani, etc. Llavors, a vegades hi ha la paraula, però no és el nucli o el cor, diguem-ne, de l'espectacle de dansa o de moviment. Jo crec, estic segur, que d'aquí 5 anys, si encara fem temporada alta i encara més o menys el porto, temporada alta serà un festival en què hi haurà des de coses d'arts visuals fins a coses de cinemes, etc., fins a coses d'aquest tipus, perquè a la llarga jo crec que anem treballant per sobretot el públic que fa més anys que ho segueix i per tant té un escaló més alt, va aquí. Llavors nosaltres haurem d'anar continuant com fem ara, diguem-ne, captar amb un concerts perquè li agrada la música, amb una comèdia de teatre que li agrada teatre, etc. Però a la llarga, la gent que li interessa el món de la creació en general, li agrada veure una bona exposició i li agrada sentir un concert. Llavors n'hi ha com jo que tenen un problema que no són massa, que tenen massa oïda fina, però bé, tothom té la seva història. Sin embargo, és curiós perquè sí que he estat donant una ullada a la web i a l'hora de difundir, de comunicar al públic en la web, veure els espectacles, preus, horaris, etc., tota la informació pràctica i funcional per a poder assistir al festival. Sí que veig que sí que teniu etiquetats, no? Sí. Com està teatre, és el gros, no? Després sí que tens dansa i després n'hi ha com una part que fica otro. Altre, sí. Nosaltres els tenim etiquetats, no dic que sigui encertat, però per què ho tenim etiquetat?
Ho tenim etiquetat perquè el que sí hem detectat, perquè nosaltres intentem de treballar molt, investigar el públic que li agrada, el que sí hem detectat és que el públic s'assimila i li agraden uns gèneres, és a dir, hi ha un públic que és de teatre, que ell només va veure teatre, hi ha un públic, o es pensa, hi ha un públic que és de dansa i es pensa que només va veure dansa, hi ha un públic que és de circ, etc. Què fem en aquest cas? El web el tenim etiquetat així, però hi ha molts espectacles, si tu et fixessis, que estan a 2, a 3 o 4 llocs alhora, que és la fórmula que tenim de traspàs entre el que és encara ara i el que creiem que serà d'aquí un temps. Veig que tenim molt en compte al públic, a banda de tindre com intentar informar bé, tindre els preus i oferir una bona programació, hi ha algun tipus d'activitat? Com percibiu el públic? Com treballeu per a aquesta manera de guanyar-se la confiança i per educar-lo en certa manera en noves propostes, etc. Jo crec que, és a dir, aquí al nostre país, fins fa poc, fins quasi ara, s'ha comès un error brutal, que és dir, jo soc el programador d'un teatre, el que sigui, la meva feina és fer la programació i posar-la en una broixura, com se diu, un fulletó, i ja vindran, si volen. Això s'ha acabat, perquè és que ni vindran, ni ho sabran, ni el fulletó podràs fer perquè no tens diners, ara ja. Aleshores, el que s'ha de fer ara és crear una complicitat amb el públic i tenir un contacte directe. Ara hi ha coses que ho fan molt fàcil. És a dir, si tu saps les dades de la gent que ha comprat alguna entrada, si tu tens el seu mail, etc., si tu fas tot correcte i gens invasiu, tu pots periòdicament, i a més tant en tant li dones una entrada a canvi de que et doni tota la informació de com ha sabut les coses, de quin tipus de coses li agraden, de què no funciona, tu sempre saps què li passa en el teu públic. I amb això el que tu pots fer és veure com t'evoluciona, perquè esclar, amb els sistemes de venda d'ara, jo sé perfectament si qualsevol persona l'any passat va comprar 3 espectacles de dansa contemporània, aquella mateixa aquest any n'ha comprat 5 i l'any que ve me'n compra 7. Jo el veig cap on va aquest públic. Ara amb els sistemes que tenim ara de venda, nosaltres del públic ho sabem tot, quasi tot no, tot el que ens interessa, que és el que està relacionat amb què li agrada. Això per com coneixes el públic que tens tu i com pots intentar anar pujant escalons tu al festival junt amb el públic. I l'altra cosa és com i on vas a buscar el públic. És dir, de cada un dels espectacles del festival, si n'hi ha 75, per exemple, aquest any, nosaltres ens asseiem els 5, de comunicació, més jo, etc., i diguem, on l'hem d'anar a buscar? Aquest espectacle és per nens petits, doncs molt bé. Anem a les residències que han tingut nens fa poc, etc., es passa la informació, aquest és per nens, a les escoles la informació, aquest per senyores que no sé què, les perruqueries, etc. I això, l'espectacle en rus, quina revista hi ha en rus hi ha aquí, associacions de russos que n'hi ha algun aquí, jo no ho sabia, ho hem descobert ara, o escoles d'idiomes, etc. Si tu vas a buscar la gent així, pots tenir la sensació que mates mosques amb canons, és a dir, que gastes moltes energies per portar 300 persones, però si aquestes 300, i això ho hem comprovat amb el temps, se't convertiran en 3.000, perquè cada una d'aquestes 300 té un àmbit al qual tu no accedies. Podem enrotllar massa, perdona. Què és el que et motiva per treballar, Salvador? A veure, jo tinc una grandíssima sort, és que faig una feina que m'ho passo bé i m'agrada. Amb una gent, que això és molta sort, amb una gent, vull dir, amb els 20 fixos que treballen aquí, els 150 aquí al festival, que és molt divertit de treballar i que tu passes bé. Si a més trobes que hi ha un retorn, vull dir que el món artístic en general, i mira que la nostra feina com a director de festival és dir que no, els espectacles que et proposen, perquè doncs t'hi entens i veus que la cosa va pujant, doncs això et motiva i no té més història. Té un punt de quasi bé d'hedonista, a part de les tensions que hi ha i els problemes que hi ha només faltarien. Quina és la teva relació? Quines relacions fas que s'establisquen o provoques en els artistes, en aquest teixit més creatiu? Vull dir que com veig que tens com una atenció especial en el públic, que no és el típic de faig el fulletó i ja està, sinó que se creen unes complicitats. Quin tracte i quina relació s'estableix entre l'artista i el programador? Jo amb el públic tinc una relació de mirada llunyana, per dir-ho així. Tot i que quan hi ha la programació feta,
fa unes sessions obertes en les quals vaig explicar a la gent que vulgui tot el que hi ha als espectacles, etc. Una relació llunyana i d'intentar controlar i anar ampliant aquesta taca. Amb els artistes no té res a veure això, és al revés. És una relació no només molt pròxima, de dia a dia trobar espais, sinó, en el cas nostre i del festival, d'encarregar espectacles expressament, d'anar a buscar gent i animar-los a fer un espectacle que potser no haguessin fet mai, d'intentar lligar coses, d'anar a buscar coproductors. Amb els artistes la relació és, diguem-ne, de soci, si es pot dir així, de soci sense posar mai amb la seva feina. És a dir, un artista té una feina i aquella feina, per nosaltres hem d'intentar que la facin en les màximes condicions possibles, que no vol dir amb els màxims diners, vol dir amb les màximes condicions, i que ho puguin presentar en el públic en el marc idoni. És a dir, si tenim 13 espais aquí i un espectacle no té un espai que vagi bé, no el facis, perquè el teatre és la cosa més delicada que hi ha al món, més fràgil. Aleshores, amb els artistes el que s'intenta, una altra cosa que ens en sortim, és acompanyar-los i sobretot, que això passa molt, buscar-los projectes nous, perquè cada any hi ha 10, 12, 13, 15 projectes que són projectes que els hem proposat nosaltres, ells. I l'altra cosa que jo crec que relaciona les dues coses, és a dir, la relació que tens amb el públic i amb els artistes, és intentar que els artistes que ens semblen, una altra cosa és que l'encertem, que ens semblen interessants, que el públic els pugui seguir no amb un o amb dos, sinó amb 5, 6, 7 espectacles. Si miro la programació dels últims 10 anys, hi ha una sèrie d'artistes que els primers espectacles quasi els feien aquí, primers no, però vaja, o Bertí, en Rigola, per dir-ne alguns de per aquí, però de fora també, els Pròpeles, etc., el Cristian Lupa, que havia vingut poc, i has anat fent que vinguin, per què? Perquè els segueix d'una banda el públic i de l'altra ells també van creixent una mica junts. I amb els artistes més joves, el que per mi és molt important d'un festival és que els permeti equivocar-se. Tenim el vici de quan un artista, un director de teatre, un autor, fa una peça malament, ja l'has matat, en buscarem una altra. No, un artista no només s'ha de tenir el dret a equivocar-se, sinó s'ha d'equivocar, perquè si no, no creix. Si un artista que està bé havia trobat la fórmula i la va repetint, aquesta artista és una merda. Bueno, una merda no, una bona persona potser, però vull dir, el que fa no creixerà. I jo crec que nosaltres, com a directors, jo com a director de festival, però la gent que fa aquesta feina, has de donar un marge a la gent perquè s'equivoqui i a més excitar-los que s'equivoquin, que arrisquin una mica. 3 moments claus en la trajectòria de temporada alta. Te dic 3, però si tens algun menys, algun més, cap problema. A veure, temporada alta cada 4 anys, així ens asseguem i diguem, va, què volem intentar fer els propers 4 anys? És a dir, com irem creixent, ara potser haurem de començar a fer res, com irem decreixent, però és igual, com irem creixent. Hi ha alguns moments claus. El primer moment clau, jo diria, és la primera vegada que comencem a portar coses internacionals, que no en havíem dut, algunes molt poques, i sobretot un any, recordo perfectament, que portem la primera cosa de Peter Brook, que es deia Le Costume, i un magnífic espectacle de la Isabel Ipert, dirigit per en Regí, que era una cosa de Sarah Kane, Psicosis. Per què és clau? És clau per una raó, perquè per primera vegada el públic d'aquí t'entra en contacte amb dues coses que dius diferents, a part dels que venen de fora, que aquests ja són internacionals, no em compten, i per tant el públic d'aquí diu, hosti, m'interessa que me vagin, van veure que m'interessa i hem pogut anar portant després més coses, Cristian Lupes, etc. I després, perquè el fet de dur aquesta gent ens va donar una visibilitat als mitjans de comunicació, etc., que això ajuda molt, tant per tenir diners privats com públics, com per arribar a un públic molt més ampli. Aquest és un moment. I l'altre moment potser clau és en un moment determinat que vam dir, molt bé, el festival no solament programarà, sinó que començarà a produir o a coproduir, molt modestament, perquè els diners són els que són, a coproduir espectacles, serà un generador de nous projectes. I en diria un tercer, que és ara fa 3 anys, es crea aquí un centre d'arts escèniques, que també dirigeixo jo al canal, i en aquell moment diguem, va, doncs anem a fer un projecte en què el festival serveixi sobretot per portar programadors de fora al costat de programadors d'aquí i que es trobin, que sigui una ciutat, diguem-ne, de trobada entre professionals que ajudin que les coses surtin a fora. Què ha sortit d'aquí? Aquí han sortit llavors coproduccions en què gent d'aquí i gent de fora treballa conjuntament amb l'Any Mateu, per exemple amb espectacles de circ, etc.
Jo crec que l'únic que hem d'aspirar, cosa que no hem sigut mai, és ser un país normal. I un país normal, que té una potència cultural com és la nostra, ha de treballar amb els agents, és a dir, amb els veïns, amb els ciutadans, doncs bé, amb unes condicions semblants. Condicions semblants vol dir que si vols ser mínimament cosmopolita i et dediques al teatre, tu has de saber què es fa fora en teatre. I has d'intentar que el que es fa fora vingui aquí i ho puguis veure no solament tu, que ets un professional, que està molt bé, sinó el teu públic, que és el que ajudarà a créixer amb això. Però, paral·lelament, també has d'intentar que el que tu fas t'ho vegin a fora. I això és una cosa que és molt important en els moments que hi ha crisi, com en aquest moment econòmica, i no solament econòmica, que l'econòmica és greu, però no és el més greu per mi, sinó els moments que hi ha crisi és molt fàcil dir tu, esclar, un espectacle de fora, portar-lo val 30.000 euros, amb 30.000 euros aquí puc fer 5 funcions d'un espectacle del país, i és veritat això, i s'ha d'intentar donar feina a la gent del país. Però si ens convertim en una autarquia, culturalment parlant, farem una cosa que no fa ningú del món. Qui se li pot convertir-se en una autarquia fent cotxes? És igual, o tinguent una editorial, a ningú. Al revés, tothom et diu que el que hem de fer és obrir i intentar que hi hagi permeabilitat. I per tant jo crec que una de les funcions bàsiques que tenim és aquesta, que hi hagi aquesta permeabilitat entre aquí i fora. Acabem ràpid. Quina relació, si és que hi ha alguna, entre els teus interessos polítics i els teus interessos en la cultura o en les arts escèniques? A veure, jo formo part d'un país que té una llengua, un país que té unes aspiracions, les que siguin, i en aquest país hi ha ciutadans de tota classe. Per mi, l'eix d'aquest país, el gran cohesionador d'aquest país, és la cultura. Quan dic la cultura, vull dir la cultura en sentit ampli, és a dir, des del nom que té cada bolet, per dir-ho així, fins a les traduccions que va fer en Josep Carner de qui vulguis, o en Carles Riba de l'Odissea, però des del teatre fins a la dansa, etc. Aquest nostre país no tenim gaire més eix que aquest. Si el que nosaltres creiem, jo crec com a mínim que hem de fer és un país, no un país del segle XIX o del segle XX, amb les seves fronteres i d'aquest rotllo, sinó un país vivíssim dintre d'un món obert, etc., el que hem de fer és donar força al que és la cultura i en el camp que jo treballo, que és el del teatre i les arts escèniques, doncs el que has d'intentar fer és això, donar potència, la que tu puguis, amb aquesta visió de com jo crec, llavors no vol dir que no m'equivoqui, repeteixo, de com jo crec que cap allà on tenem nosaltres, donar potència als creadors d'aquí perquè surtin i sobretot intentar que els creadors d'aquí treballin amb gent de fora. Per què? Perquè jo espero que l'Europa d'aquí uns anys serà una cosa normal que hi hagi un en català, fins i tot parlant en català amb un espectacle que ara ja es comença a veure al costat d'un anglès o d'una alemanya que treballin junts i que facin una cosa així, a la Volksbühne, o que vagin a l'Odeon i llavors vagin al Teatre Lliure o que vinguin aquí a Sala a fer alguna cosa. La relació entre un agent, el que sigui, un agent vull dir el director d'un festival, el director d'una companyia i les institucions no és mai igual. No és mai igual per una raó molt senzilla, perquè les relacions no són amb institucions sinó amb persones. La relació amb l'institució és un rotllo macareno, que és omplir instàncies i fer papers i vinga, però això molt bé ja es fa. Però el que marca una mica és la relació amb les persones. Moltes vegades passa que simplement la institució només hi vas a buscar els diners. A vegades no. A vegades la institució actua molt més bé i diu molt bé, jo posaré uns diners, però aquests diners els posaré per unes raons, per uns motius, que siguin aquest i aquest. Per què? Perquè amb ells els han elegit i per tant, encara que jo no hi estigui d'acord i moltes vegades no hi estic d'acord, doncs tenen dret a marcar la política cultural una mica cap on vagi. Per tant, la relació depèn molt amb les persones i a vegades és aquesta simplement demano diners perquè és un festival que funciona i alguns te'n donaran, i l'altre és dir no. Per què? Quins objectius tenim? Et dono més diners per fer aquestes coses. Amb això potser ens falta una mica d'experiència perquè portem pocs anys. Quan vas a França, per exemple, a tots les escenes nacionals, que n'hi ha 70, més els 5 teatres nacionals, 70, n'hi ha, tenen un projecte, un contracte programa, i allà on es diu vostè, aquest és un centre escènic, per exemple, dedicat a dramaturgia, autoria, textual. Per tant, aquell ja sap que fa allò. I el director ja li posen en funció que sigui un especialista. Aquí tots anem encara una mica més així com podem, perquè és un país, el nostre país no és pràcticament, no té estructura, no té gaire res, i l'estat espanyol culturalment és molt poca cosa, és una misèria. Per tant,
Aquí és una mica una relació, depèn molt de la persona, més que no pas que hi hagi unes estructures molt ben fetes. L'única cosa que jo crec que és bàsica, un cop acceptat el pacte, jo tinc uns diners públics dels ciutadans per fer una funció, l'única cosa, jo crec que el que és absolutament innegociable és la llibertat que tinc jo com a director d'un festival, és igual, a una companyia, jo per triar els espectacles i fer la programació que crec que he de fer i una companyia per fer l'espectacle que creu i vol. Un cop fet el festival, la institució et pot passar l'examen i dir, escolti, això que ha fet no ha servit per res i llavors es podrà discutir. Però el que jo crec que no mai s'ha d'acceptar, igual que amb els sponsors, que en tenim moltíssims, i mai no s'hi han posat per res, i 2 vegades que ens ho han demanat dit no, mai se t'has d'acceptar que se't posis amb el que faràs de programació, perquè llavors tot perd sentit ja. Quina pregunta te faries a tu mateix, Salvador? Collons, això és una pregunta de fill de puta. Estem parlant, evidentment, del festival i de la feina que estic fent, evidentment. El festival de tu, del festival, en el context en el que estem, en el moment... Suposa que n'hi haurà... En aquest moment la pregunta que no em faria, em faig, i no me la faig jo, me la faig amb tota la gent que es bombardejo cada dia. És evident que el festival, però totes les formes de gestió de cultura i de gestió i d'ajut i de suport a la creació en aquest nostre país han de canviar i canviaran molt, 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 molt els propers anys. Molt vol dir moltíssim. Sobretot tinguent en compte que o doblem els públics o els tripliquem o ja podem plegar. I jo la pregunta que em faig sobretot és dir cap a on ho hem de tirar per fer aquesta feina, aquesta cosa que és l'única que hem de fer nosaltres, que és aquesta anella que va des de la d'abans a la de després d'aquesta cadena que és el món aquest. És a dir, el model de festival cap al qual anem, jo crec que sí sé bastant, o intueixo bastant com serà, no nosaltres, en general. O sigui, Europa és un balneari en què la gent és gran, en què no hi ha diners i en què hi ha unes estructures que no es desmuntaran però s'hi tornant més primes. Això és un inconvenient, però per nosaltres també és un avantatge, no tenim estructura. Per tant, com hem de dibuixar aquest, diguem-ne, festival del futur? Amb la relació, amb les coses que es fan a fora i fent d'atracció, de tractor una mica del que hi ha aquí. A mi, amb cosa de feina, això és en aquest moment el que a vegades em fa ballar més el... No, a vegades no. Passes cada dia parlant-hi, pensant-hi, donant-hi voltes, i a diferència de fa uns anys, no és tan fàcil d'endevinar, perquè s'han de canviar bastants coses.